Benvinguts de nou a Xarxa Moc. Tenim el plaer d'estar avui acompanyats per Dani Climent i Giner, amb qui parlarem sobre la presència de la llengua en el món educatiu actual i de divulgació científica. De les persones preocupades per un ensenyament públic en valencià al nostre territori, Daniel Climent esdevé un gran exponent i treballa incansablement com a etnobotànic i divulgador de la ciència i, de fet, ha estat revisor de les principals revistes científiques del País Valencià. Mètode, de la Universitat de València, La Reia d'Elx, Aguaits de la Marina Alta, Dualdeu de la Marina Alta, Quaderns de Mitjorn de l'Alacantí i revistes de festes de diferents pobles. A més, ha publicat diversos llibres relacionats amb el territori valencià, com ara Les nostres plantes, les formacions vegetals de la ciutat d'Alacant, Comunitats vegetals guia de camp o Herbari, viure amb les plantes. Les preocupacions de Dani Climent giren al voltant d'assegurar una educació i divulgació científica on quede garantit l'ús del valencià, com demostra la feina incessant que ha desenvolupat en projectes d'educació participatius que proposen posar en valor el patrimoni dels recursos naturals i culturals del País Valencià. Un clar exemple és la difusió de la ciència en les jornades d'etnobotànica en llengua catalana, els cursos d'estiu Rafael Altamira i multitud de cursos realitzats per associacions. Lògicament, els motius perquè Dani Climent ens acompanya avui a Xarxa Moc són clars i justificats. Per això, a banda d'agrair-li la seva presència, la pregunta que li voldríem formular per al Xarxa Moc és: quina és la situació actual de la difusió científica en llengua catalana en general i en l'àmbit de la biologia en particular? La primera cosa que se m'ocorre que podríem dir de la divulgació científica en llengua catalana és que és ampla, en una base molt gran, molt extensa, i a més d'excel·lència. Vol dir que és una piràmide o un con molt ben estructurat. Respecte a l'amplària, tenim tant el que són formes d'expressió en diferents formats. Tenim formats clàssics dels llibres, tenim els formats clàssics de les revistes, tenim programes de televisió excel·lents, tenim ja el que són les xarxes socials, els blogs i demés, que també estan nodrint-se contínuament. De tal manera que això dona una solidesa enorme que permet fer un edifici que també arriba fins i tot a punts d'excel·lència que van més enllà de lo que a priori podríem assignar a una llengua que no és que siga minoritària, sinó que està minoritzada o que ha tingut dificultats administratives per a poder-se expandir. Diríem algunes coses que m'agradaria assenyalar-les com a punts d'excel·lència. Tenim algunes enciclopèdies, com Història Natural dels Països Catalans o Biosfera, que són cimeres, d'alguna manera, a nivell de divulgació científica, en concret del camp de la biologia, de l'ecologia, de la història natural. I quan dic cimeres a nivell mundial és que han estat traduïdes, algunes, per exemple Biosfera, a altres llengües, i que han participat en elles, tot i estar en llengua catalana, les primeres figures del món en diferents camps. Tenim algunes obres recents, per exemple, com la història científica dels Països Catalans, que són també d'una qualitat, una extensió que va molt més enllà. Però que, ja dic, a priori, una societat com aquesta podria recolzar dins del món editorial. Després tenim el que serien el món dels llibres, els llibres de fàcil accés, tant als professionals i als alumnes de biologia com també a aquell que senzillament és aficionat o que vol apropar-se. I els tenim també a moltes escoles. Tenim des de la monografia local o comarcal en el que pot abordar els diferents coneixements que van al voltant de l'ecologia. Poden ser les aus, poden ser els pardals, o pot ser, si estàs a la costa, el món marí. Això ho tenim, local i comarcal. Ho tenim a nivell de país i tenim també a nivell de països catalans. Pel que fa a les revistes, algunes també han sigut reconegudes com mètode en premis a nivell europeu, per exemple.
Aleshores, és revistes d'alta divulgació. Perquè després també estan les de baixa divulgació, no per la qualitat de les dues, sinó perquè potser estan immerses en altre tipus de divulgació. Quan dic això, posem per exemple, hi ha revistes de festes o revistes locals per commemorar alguna efemèride, en el que de sobte gent que té estudis o que són aficionats que han recollit i que tenen a més una qualitat digna d'esment, fan la seva aportació. I un se troba a voltes petites joies en aquestes revistes. No són revistes especialitzades, però ho troba. Per tant, també en aquest món. Si anem al món audiovisual, hem tingut alguns programes de referència que han perdurat anys i anys. Aquí recordaríem el ja perdut per a nosaltres, que ha sigut Joan Pellicer, en un programa que va ser emblemàtic, les nostres plantes dins d'un altre, encara més gran, que era Medi Ambient. També amb reconeixement que anava més enllà de les nostres fronteres. Vull dir que el marginal des d'un punt de vista d'estar en punt 2, no ni tan sols en canal, amb un pressupost limitadíssim i ser reconegut fora d'ací, excel·lència, això són paraules majors, Després tenim alguns altres dedicats directament a lo que són els estudiants. Per exemple, Què, qui, com és un programa de la Televisió de Catalunya, de la TV3, en el que d'una manera esplèndida i didàcticament accessible i, diguem, grata de veure, que això és difícil, en divulgació de la ciència, doncs te posen potser un programa que parla de química, un altre de física, un altre de biologia, o d'història d'alguna de les matèries, o de matemàtiques. I a més són capaços de relacionar-lo potser en el món de la enginyeria o en el món de l'astronomia. Fer això, que dure i que tinga seguidors, són també paraules majors. Una altra cosa és que no estiguin suficientment publicitats, perquè aquí encara ens falta creure-nos que ho fem, i que ho fem, algunes de les coses francament bé. Una altra cosa digna d'esment és els intents, reeixits ben exitosos, de lo que és la terminologia, els treballs sobre terminologia, sobre lèxic. En això, l'Institut d'Estudis Catalans, i en particular el Centre de Terminologia, el Termcat, tenen algunes obres que la veritat el que és admirat. Igual que va passar quan es va fer el Diccionari Català-Valencià-Balear, en què va ser un referent, ha sigut i continua sent-ho, en el que és la romanística de tot el món, de totes les llengües romàniques, va ser el primer diccionari d'aquestes característiques en el que no únicament fixaven el lèxic, sinó que a més arreplegaven variants i les interpretaven i miraven arrere per a veure com en els clàssics havien aparegut i te podien acompanyar de dibuixos, de fotografies i més que t'il·lustraven la mar de bé. Aquesta manera d'entendre la llengua com una cosa completa, no únicament des del punt estrictament lingüístic. Això, per exemple, el castellà ho acaba de fer fa un parell d'anys. Nosaltres ho teníem de la dècada dels 50. Igual ens passa en el Termcat. Tenim, per exemple, en el cas de la botànica, el recull exhaustiu que s'ha fet és impressionant i, a més, depurat, contrastat, revisat i contínuament actualitzat. Però això ho podríem dir també de l'arquitectura, de la medicina, de l'astrofísica o del que vulgueres. En part perquè la nostra llengua, potser perquè d'origen ja, va estar marcada per la presència d'una persona com Pompeu Fabra, que era químic, que era enginyer químic, ha tingut una especial sensibilitat per a la ciència. I aquesta especial sensibilitat per a la ciència li ha permès, una, estar al dia dels avanços, dos, diguem, adaptar-los, reintroduir-los per a fer-los d'un ús, diguem, apropiat per a lo que seria l'ús normal. Normal en l'àmbit que li corresponga, però normal, d'una ciència que no ha de recórrer necessàriament sempre a agarrar el mot original, sinó dir, bueno, anem a veure en quina mesura podem readaptar-lo, reutilitzar-lo, fer-lo nostre i fer-lo, a més, operatiu. Tot això és un èxit que, com a societat, que ha sigut capaç d'il·lusionar a moltíssimes generacions de científics, és un èxit que algun dia hem d'estar molt orgullosos. Jo crec que estem en un bon camí i les perspectives són molt bones.